L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant és un dels 32 ens públics locals i associacions empresarials de la Costa Daurada que van signar aquest dimarts 13 de febrer el conveni Corner per a la participació conjunta i coordinada en el programa de fires i a les campanyes de publicitat del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona. A l'acte de presentació del conveni, celebrat a la seu de la Corporació Provincial, hi van assistir la regidora de Turisme, Lídia López, i Assumpció Castellví, com a alcaldessa i com a presidenta de la Mancomunitat d'Iniciatives pel Desenvolupament Integral del Territori, la MIDIT. Aquesta mancomunitat, formada per Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Tivissa i Pratdip, s'hi ha afegit enguany a aquest acord. Aquest any doncs, ens hem incorporat com a MIDIT i la veritat és que es promociona el color de turisme, nosaltres també doncs, de mar i muntanya. És la costa, i també amb tot el tema de la Via Verda, amb totes les nostres cales que tenim, amb l'economia blava del nostre port, i llavors tenim tota la part de muntanya amb els senders, amb tot el tema d'alguns rocòdroms que tenim doncs, a l'exterior, i bé, doncs el trekking i curses de muntanya. El conveni, que enguany arriba a la 19a edició, permetrà que tots els participants tinguin presència en 5 fires nacionals, estatals i internacionals. Nosaltres signem, doncs, ens adherim amb algunes fires rellevants que no podríem anar com a municipi i sobretot amb la promoció i publicació online que fa el Patronat de Turisme de la Diputació, que és molt atractiva perquè la veritat és que arriba a molts mitjans. Hem anat a Fitur amb ells i ara anirem a Vitravel, a Barcelona, i després farem accions nosaltres com a turisme de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, farem la nostra promoció. Dins d'aquest conveni hi ha col·laboracions públiques i hi ha col·laboracions privades. Els apartaments turístics de Costa Daurada, Ports Aventures, hi ha molts anys que se sumen amb aquest conveni. Cal dir que el PIB del turisme a Catalunya és molt important i que hi ha molta gent que desitja que arribi doncs, aquesta temporada per sumar-se al món laboral, evidentment. La inversió global i conjunta que recollirà el conveni Corner 2024 en fires, promocions, comunicació i màrqueting serà de més de 400.000 euros. Un 70% l'assumirà el Patronat de Turisme de la Diputació i la resta les entitats membres.